Jo crec que el que passa amb el xinès és que, per exemple, en la combinació xinès-català, cada vegada hi ha més fornades de gent, però tampoc hi ha tantíssima gent. Llavors, funciona molt el boca a orella, és a dir, si tu vius, no sé, en aquest barri de Barcelona o en aquesta ciutat, tens un amic que sap que tu saps xinès, li diu amb el seu tiet que, no, que té una empresa i ha de traduir. És a dir, per mi funciona molt d'aquesta manera, no? Que tu, si la gent et té com a referent de que ets la persona que sap xinès, doncs de seguida et fan servir, ja sigui perquè tu els connectis amb altres traductors o amb altres empreses dedicades a la Xina o perquè tu treballis per ells. Jo penso que sí que hi ha feina, però també és el que sempre diem, no? Depèn del que et vulguis dedicar. És a dir, jo personalment no m'agrada el món de l'empresa, per tant no m'he volgut dedicar mai a la traducció o a treballar per una empresa. D'això sí que hi ha molta feina. També és veritat que moltes vegades agafen molt més a persones xineses que no pas persones d'aquí que sàpiguen xinès. I en el món de la traducció literària, doncs, bueno, en totes les llengües és bastant complicat en general. No? El xinès és... la veritat és que hi ha molt d'interès, per exemple, per la literatura japonesa, per la literatura xinesa, doncs no tant. Semblava que, ja que Moyen havia guanyat el Premi Nobel, creixeria una mica aquest interès. Sí que es van traduint coses, però tampoc no és un gran boom, no? Primer perquè el japonès, penso que durant més temps hi ha hagut un contacte, és a dir, ens han arribat moltes més coses des de fa més anys des del Japó, bàsicament perquè hi ha una moda també, vull dir, això, a vegades les modes són com són, no? Potser d'aquí uns anys hi haurà la moda de la Xina, no ho sabem, no? Però sí, penso que ha estat per més anys de contacte i no sé fins a quin punt és això, les estratègies comercials o fins i tot et diria de soft power, no? Que tenen els dos països són diferents i potser les de la Xina fins ara no han estat tan exitoses com les del Japó. He traduït al català dues obres de dos autors, sí. Sí. He traduït el primer llibre que vaig traduir, un recull de contes de Yu Hua, de l'època dels anys 80, per l'editorial Males Herbes. I el segon llibre que vaig traduir al català són dos contes de Chang Ailin, L'amor que fa caure ciutats i setge, i per Club Editor, que va ser l'any passat. També vaig fer una traducció d'una novel·la conjuntament amb un altre traductor en castellà, d'una autora xinesa que es diu Fang Fang, que es va publicar a Mèxic. I ara hem treballat en un recull de contes que segurament també es publicarà també a Amèrica Llatina. I estic treballant en dos llibres més al català. De fet, en tots dos casos va ser l'editor. Però clar, és una circumstància una mica particular, perquè he tingut la sort de poder treballar sempre per editorials petites que tenen molta cura dels traductors. I en el primer cas, Males Herbes, doncs, bàsicament també l'editor és amic meu. Llavors, tots dos, no, havíem parlat d'autors xinesos, havíem parlat de Yu Hua, i ell em va comentar, doncs, que havia aconseguit els drets d'aquests contes i que si els volia traduir. I en el cas de Club Editor, doncs, també va ser l'editora, que ens coneixíem perquè ens havíem trobat, doncs, amb altres actes i ens coneixíem a través d'aquest altre editor i per tant doncs em va proposar fer aquesta traducció. Però per exemple el llibre que traduiré quan acabi el que estic fent ara, a veure quan serà, doncs va ser iniciativa meva. I llavors vaig insistir molt i finalment l'editor va poder comprar els drets. En el cas de Yu Hua, per exemple, va ser complicat, hi havia molt de vocabulari relacionat amb les tortures, bueno, és un llibre molt macabre i molt violent. Llavors em va costar una mica trobar
calibrar el llenguatge en català sobre la violència. És a dir, i també molts termes específics, no? Que en xinès és un caràcter que t'explica doncs, una tortura en la qual t'agafen de les extremitats i els cavalls t'arrosseguen. Clar, tot això era un sol caràcter, no? Llavors, aquests punts en concret eren bastant complicats. També una cosa que canvia molt del xinès al català és la reproducció dels diàlegs, no? Els diàlegs sempre s'han de capgirar una mica. I bueno, ja ho sabem, no? Les paraules en xinès que són onomatopeies, que sempre, no? El xinès és un idioma molt sonor i això és molt difícil de traslladar-ho en català. De fet, moltes vegades es perd pel camí. I sí que, clar, en xinès és molt habitual que en un text literari doncs de Zhang Yiling mateix hi aparegui una onomatopeia, no? Al mig, inserida dins d'una descripció. Clar, això en català moltes vegades queda molt estrany, no? Llavors s'ha d'intentar compensar-ho d'alguna manera, no? Jo intento sempre això, fer servir, en aquests casos, doncs, fer servir la compensació, buscar verbs que siguin, que sonorament, no? Transmetin aquesta mateixa idea, o buscar aliteracions, o fer algun tipus de compensació. En el cas de Zhang Yiling també, bueno, és una autora que té un llenguatge molt complex, que diferencia molt la llengua de les... No, bueno, almenys jo li veig diferència entre els diàlegs, no? Que són molt cinematogràfics, i ella havia escrit molts guions de cine, llavors és això, és un llenguatge molt més fresc, però que no és natural tampoc. I després tenim les descripcions, que són un llenguatge molt intrincat, està cuidada cada paraula, no? que s'està fent servir. Hi ha unes descripcions superminucioses de, per exemple, la roba, els tipus de roba, i això sí que m'ha costat perquè, clar, és una autora dels anys 30, llavors, 30-40, i clar, els tipus de roba, els ornaments, trobar les paraules adequades per tot això a vegades és complicat, no? És un tipus de vocabulari amb el qual doncs, no estàs tan avesat i sempre costa més. I així en general, que el xinès és una, em dona la sensació que és una llengua molt precisa moltes vegades, no? Moltíssim, no? I aquesta precisió nosaltres no, en català és molt difícil expressar-la a vegades, es fa massa redundant. Sí que és veritat que moltes vegades el que es fa també és que el traductor té una proposta, té una idea, hi ha un llibre que li agrada pel que sigui, llavors fa una prova, tradueix doncs, el primer capítol, tradueix un fragment i l'envia a diversos editors per veure si hi estan interessats. Això funciona moltes vegades així. També, per exemple, ara també hi ha doncs, concursos de traducció o beques de traducció a les quals doncs, es pot optar. És a dir, hi ha de les dues vessants, no? Pot venir una proposta de l'editor, és a dir, tu pots presentar-te i dir, doncs, bueno, sóc aquesta persona, tradueixo d'aquests idiomes, i l'editor et fa una proposta, però pot funcionar també de l'altra manera, evidentment, no? Que tu facis doncs, una mostra del llibre que vols traduir i el presentis a diferents editorials fins que tinguis sort. Sí, de fet, per exemple, amb el llibre de la Zhang Yiling, tant amb el de Zhang Yiling com amb el de Yu Hua, no? Es va intentar molt això, és a dir, no fer una edició que fos exotitzant, perquè el que sí que trobes, no? Que moltes vegades es publiquen llibres i les portades sempre són doncs, la típica imatge de la Xina, cirerers en flor, no? Vull dir, coses molt... No? Que està molt bé a vegades, però hi ha un altre tipus de llibres que no cal que sempre marquem que és un autor xinès, és a dir, si és un autor xinès, però potser aquest no és el seu tret més característic. No? És a dir, el seu tret característic és, no sé, en el cas de Yu Hua, doncs, l'ús que fa de la violència, no perquè sigui, és a dir, no el venem perquè sigui xinès, no? O no el valorem perquè sigui xinès en concret, sinó per la seva literatura. I això és el que crec que falta i que s'està intentant cada vegada més, eh? És a dir, no tractar-ho com un compartiment a part, sinó que els autors xinesos formin part del català
normal d'autors a les editorials. Que això sí que passa amb alguns autors japonesos i no, de moment encara amb els xinesos doncs costa. No, jo he tingut molta sort, bueno, hauria de ser sempre així, suposo. Clar, en el cas del català, doncs sempre penso que bueno, són editorials més petites que van amb més cura doncs, en el tracte amb el traductor. Jo he tingut molta sort amb les dues editorials que treballa, amb les tres, perquè per altres llengües he treballat amb altres editorials. Sempre m'han tractat molt bé. És això, no? Ara ha sorgit tot un univers editorial de petites editorials catalanes que publiquen doncs, on la feina de l'editor és molt important, on posen el nom dels traductors a les portades, on es fan edicions doncs, molt reeixides i molt cuidades. I en el cas tant de Club Editor com de Males Herbes, com també treballa per Sempre Llibres, doncs molt bé, no? L'editor és una figura amb una, que tu necessites, que és el teu recolzament, en el qual pots negociar moltes coses, tant pel que fa a l'obra com pel que fa a les teves condicions. Sempre els terminis que m'han donat molt bé, no ho sé, jo he tingut molt bona experiència. Les condicions econòmiques doncs, són les que poden ser, suposo, i sobretot s'agraeix molt que l'editor. És a dir, jo he tingut un treball d'editor molt important que m'ha ajudat molt a poder millorar molt la traducció. No? A vegades és dur, perquè a vegades és dur que quan tu doncs, fas una traducció, bueno, doncs les esmenes sempre són complicades, no? A vegades, però s'agraeix moltíssim que un editor estigui a sobre de la teva obra i que tingui en compte també molt la teva veu i que puguis parlar les coses tranquil·lament. Després, una cosa que va molt bé per les traduccions és que la Generalitat dona unes ajudes a la traducció, que les pot demanar el traductor, les pot demanar l'editorial, el català, i això fa que després les tarifes puguin variar, és a dir, tu tens una tarifa base, però si reps la subvenció, doncs tot això que tens, o tot això que té l'editorial. No doble traducció, no. Clar, sí que això s'ha d'anar molt de compte, no? Sobretot també com a lectors, quan vas a comprar un llibre, que moltes vegades els llibres que es tradueixen del xinès, si els volen traduir ràpid, doncs els tradueixen de l'anglès directament. Llavors sempre s'ha de mirar, no?, la pàgina interior per veure que si el títol original és en anglès és que l'han traduït de l'anglès, no l'han traduït del xinès, que és que hauria de ser.